El 1 de mayo en España están llamados a participar los trabajadores y trabajadoras en las manifestaciones, como lo están llamados a hacer en el conjunto de Europa y en todo el mundo, donde millones de trabajadores y trabajadoras queremos expresar el rechazo a una forma de entender la economía, la organización de la sociedad que pasa por primar intereses que son, en nuestra opinión, contradictorios con los intereses de la inmensa mayoría de la sociedad, empezando por los trabajadores y trabajadoras, que es lo que nosotros representamos como organizaciones sindicales. Ja hi ha prou de davallades d'impostos als
fiscal. Aquest 1 de maig el nostre compromís està amb els 5 milions d'aturats de Zapatero, però també les 600.000 persones sense ocupació de camps al País Valencià. Totes aquestes receptes són per a generar ràpids beneficis, això sí, per a uns pocs, sense tenir en compte a les persones ni les seues necessitats vitals. Aquest és l'objectiu de combatre este 1 de maig, companys i companyes. Així a València, al País Valencià, a Europa i a tot el món, perquè no s'oblidem que el que així és una necessitat